Activitats com aquestes són les que promou l'Ajuntament de Barcelona per a la millora de la salut i el benestar de la gent gran. La ciutat té repartits 16 circuits gimnàstics i parcs lúdics dissenyats perquè les persones grans puguin gaudir de l'activitat física i tots els beneficis que comporta. I ara faré aquestes pràctiques que m'han ensenyat avui aquí, que és una cosa bona d'aprendre i que tothom que vulgui pot agafar-ho si no està ple l'aparell, però que no està ple, per poder fer aquests exercicis que són boníssims. N'hi he après 3 o 4 d'avui que no us ho sabia. I ara ja ho sé, inclús per la gent que pugui, els tendons els tingui malament, pugui fer uns exercicis per poder-se recuperar també bé. El Centre Cívic La Sedeta ha estat l'escenari de la presentació de les noves guies informatives centrades en la promoció de l'activitat física per a la gent gran. Barcelona aposta decididament per iniciatives com aquesta, que també inclou el programa Activa't al Parc, amb més de 1.250 persones inscrites. El missatge per a tots ells és ben clar. Els animem doncs, a fer esport, a practicar. Tenim aquests programes, que és l'Activa't al Parc, els circuits esportius que hem posat, i avui amb aquestes guies que hem editat, que poden tenir consells de com poden fer esport a casa, en el carrer, però també és important perquè també els hi permet, doncs, a través de l'esport, tenir relacions amb altres persones, sortir de casa. A l'acte de presentació també hi han assistit esportistes en actiu i retirats, que han conscienciat els assistents respecte als beneficis de l'activitat física. Jo crec que és clau perquè tindre aquesta, diguem-ne, obsessió de cada dematí, aquesta iniciativa d'aixecar-te per tinc que fer aquestes coses, tinc que fer amb els amics al gimnàs o caminar o jugar amb això, això manté una mica el teu espírit i també la teva salut millora molt. En 2 anys, la capital catalana ha vist doblat el nombre de gent gran que participa en aquest tipus d'activitats i la intenció és que el volum de practicants segueixi creixent.